Bon dia, som l'Aina Carot i la Ivet Batet de l'Ajuntament de Cambrils i venim a presentar-vos les xarxes socials. L'Ajuntament compta amb xarxes des del juliol del 2011. El primer perfil que vam tenir va ser el Twitter, però era un Twitter amb un sentit molt diferent del que estem gestionant-lo actualment. El 2017 va ser quan vam fer el canvi, vam passar a tenir perfils genèrics també a Facebook i Instagram. Aquest canvi va venir derivat que des del gabinet vam decidir donar un nou apostant per la comunicació directa amb la ciutadania, fomentant la participació i alhora avançant cap a un model d'administració cada vegada més transparent i més obert. L'objectiu era i és potenciar la comunicació i fer-la més eficient per informar i acostar als ciutadans l'acció del consistori, difondre tota la informació de caire públic al municipi i afavorir la comunicació entre ambdues direccions. Les xarxes socials actualment s'han convertit en un canal de comunicació imprescindible, ens han permès socialitzar la comunicació i apropar-la al ciutadà i, per tant, facilitar la comunicació directa amb aquest ciutadà i alhora poder recollir més agilment les demandes de les cambrilenques i els cambrilencs en relació a l'Ajuntament. El 2017 el que vam fer va ser passar a gestionar les xarxes socials corporatives de forma externa. Ho vam decidir perquè les xarxes requereixen molta atenció i sobretot de forma continuada. Vam contractar una empresa especialitzada que treballa en una estreta col·laboració amb el Gabinet de Comunicació perquè és necessari que hi hagi un equip de persones que coneguin bé l'entorn digital, que siguin capaces de traslladar la informació i adaptar-la als diferents continguts i als diferents llenguatges. Però alhora treballem conjuntament amb el gabinet perquè quan parlem des de xarxes sempre parlem en nom de l'Ajuntament de Cambrils. Així com el Gabinet de Comunicació, el que fem és actuar proveint informació, fent d'interlocutor en coordinació amb els diferents departaments i alhora supervisant totes les publicacions i tot el contingut que es publica a xarxes. Oferim un servei d'escolta activa 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Llavors, com funcionem? Cada dia al dematí, des de l'empresa externa, el que fa és repassa totes les incidències i comentaris i ens facilita el gabinet perquè els puguem anar gestionant durant el dia. I durant el dia el que fem és anar fent publicacions relacionades amb les notes de premsa, oferir informació de servei, recordatoris, curiositats i sobretot molta escolta activa. Pel que fa a les preguntes, consultes, acostumem a donar una resposta ràpida a totes les qüestions o problemes plantejats. De vegades el que fem és traslladar-ho al departament corresponent perquè pugui donar solució a aquella qüestió, orientant i dient a la ciutadania cap on ha de dirigir-se o facilitant directament la informació. Però aquests dies, preparant aquesta presentació amb la Ivet, comentàvem que sovint la gent diu que hi ha un problema de fa molt de temps, però l'Ajuntament no té constància d'aquest problema i perquè la gent es queixa al bar, es queixa amb els veïns, amb els amics, etc., però de vegades s'oblida de dir-ho a qui ho ha de dir. Llavors, en aquest sentit, les xarxes són una manera molt fàcil de fer un comentari, que el podem entendre que és com una queixa, però alhora és també una aportació a millorar. Passo la paraula a la Ivet, que us parlarà del grau de satisfacció que tenim, les dificultats i el futur de les xarxes. Gràcies. Bon dia. Doncs sí, sobre el grau de satisfacció estem molt contentes amb l'acollida i amb la resposta de la ciutadania. Hem arribat a ciutadania no organitzada, que no està en associacions i que a vegades els és més difícil o no saben com adreçar-se a l'administració. Amb l'experiència hem anat evolucionant cap a continguts més curts i sintètics, sempre amb un enllaç per si algú vol ampliar la informació, més continguts audiovisuals, com els videoresums d'actes institucionals i cobertures en directe d'actes, també. També treballem perquè, tot i que és un perfil institucional i ha de tenir un to institucional, pugui incloure informacions que no siguin només actuacions de l'Ajuntament o de serveis, sinó que també pugui incloure difusió del patrimoni cultural, per exemple. En aquest sentit, ha tingut molt d'èxit la publicació d'imatges antigues de l'Arxiu Municipal. Aquesta és una de les publicacions setmanals que té més interaccions, juntament amb una que és la foto de la setmana, que és una foto xula d'algun usuari que compartim i signada amb el nom de l'usuari. És una manera de crear un sentiment de pertinença, d'estima a la ciutat, no? D'aquesta manera, combinant aquests continguts més institucionals i no tan institucionals, guanyem que la gent conegui Cambrils, conegui els seus racons i al mateix temps tinguem més seguidors i així els podem informar de
qüestions com poden ser beques, horaris d'autobusos o les mesures que hem pres per fer front al coronavirus. Com més interaccions, més comunicació i més visibilitat per la pàgina per seguir justament fent arribar aquesta informació. Sobre les dificultats que ens hem trobat, doncs el repte de les xarxes socials és aquesta vessant col·laborativa que tenen, que no ho pots controlar com controlaries una web o un butlletí. Les xarxes socials són vives i sempre hi ha la incertesa sobre les reaccions que tindran els usuaris. Aquest exposar-se a qualsevol comentari que et puguin fer o haver de donar resposta a temes que poden ser polèmics o delicats, a vegades espanta això, perquè qualsevol cosa pot ser interpretada de qualsevol manera. També internament, dins de l'administració, hem hagut de fer molta pedagogia perquè els departaments no ho vegin només com una molèstia, això que els hi derivem queixes i preguntes, sinó que ho vegin com una oportunitat per estar més a prop de la ciutadania i millorar la gestió. Tot i alguns recels inicials, han anat entenent que realment val la pena fer aquest esforç, que la gent a vegades pot queixar-se enfadada, però que si tu els escoltes, els atens i resols el seu problema, també pot ser molt agraïda. La ciutadania sempre l'hem d'entendre com una aliada. Durant aquests mesos de confinament, les xarxes socials han estat fonamentals tant per ciutadans com per empreses com per administracions. Encara han pres més protagonisme. Han revolucionat una mica, des de fa temps, però en el confinament més, la manera de relacionar-nos. Des de l'Ajuntament ens han permès tenir els edificis tancats durant un temps, però en canvi seguir connectats amb la ciutadania. Des de les xarxes socials, durant aquests mesos hem ofert informació de servei, de voluntariat, de suport i d'assistència, però també vam oferir visites virtuals a equipaments culturals, com el Molí de les Tres Eres o la Llosa, a jocs com un concurs que va fer el Museu de Cambrils en col·laboració amb altres museus de Catalunya, i també, per exemple, des del Palau d'Esports, els monitors que feien les classes presencials les van seguir fent de manera online. Justament aquesta flexibilitat i adaptació de les xarxes socials és la clau. En definitiva, per nosaltres, les xarxes socials són una oportunitat per acostar-nos a cambrilencs i cambrilenques, també a visitants, però les hem orientat molt més cap a la ciutadania, promoure la col·laboració i aprofitar aquesta intel·ligència col·lectiva que dèiem. Per acabar, per nosaltres no són només una eina important, que ho són, sinó també una política pública de transparència, de participació i de govern obert.